Per uns instants al fil de l'actualitat de la crònica política municipal, ara protagonitzada per Esquerra Republicana a la nostra vila, que ha valorat positivament aquest inici de setmana el funcionament del programa d'ajuts per l'adquisició de llibres de text i material escolar a les aules dels nostres centres educatius. Segons les dades que ha fet públiques el grup municipal d'Esquerra Republicana a Vilafranca, prop del 94% dels nens i nenes que estudien a les escoles de la vila participen i es beneficien d'aquest programa d'ajuts per al finançament dels llibres de text i material escolar. El programa s'adreça a l'etapa infantil i primària i també a l'educació especial. Des d'Esquerra valoren especialment el fet que és el tercer curs en què s'aplica aquest programa, que té l'objectiu d'ajudar les famílies en un moment de crisi al mateix temps que fomentar també la reutilització dels llibres de text. També consideren especialment destacat el fet que la participació en aquest projecte per part de les famílies és voluntària. Sí, estem molt contents d'això, que de manera voluntària pràcticament la totalitat, el 93,45% de les famílies que tenen nens en edat escolar entre 3 i 12 anys s'hagin adherit a aquest programa de reutilització de llibres de text i per tant entenem que és un èxit d'organització, un èxit de participació i també per altra banda, com dèiem, en la vessant social entenem que en un moment on hi ha dificultats econòmiques i crisi, que hi hagi una ajuda a les famílies que es basi en la reutilització de llibres de text, per tant que sigui un estalvi al final per les famílies, però que per part de l'Ajuntament no signifiqui tampoc una ajuda molt quantiosa pel que fa a llibres de la reutilització de llibres de text, pensem que és molt bo. Un altre fet que destacaven des d'Esquerra és que aquest curs ha produït un increment important d'adhesions al programa, passant de poc més de 3.000 alumnes a superar els 3.800, en percentatge, per tant, d'un 78% del curs passat a més del 93% de l'actual. Calar comentava també que en el cas de la reutilització dels llibres de text consideren que ha de continuar sent universal, ja que això garanteix l'èxit del sistema. Pel que fa a la reutilització de llibres de text entenem que és millor que sigui universal, perquè això garanteix aquests 90 i escaig de participació i això li dona èxit al sistema. Per altra banda, el cost econòmic d'aquesta part és prou reduït com perquè no sigui un problema. I en tot cas, en l'altre apartat, que seria l'apartat de material escolar, en el qual també hi havia unes ajudes, podríem veure, és el que estem estudiant, de quina manera es pot introduir això, que sigui a partir d'un barem econòmic, etc. Però el que és important realment aquí és la reutilització de llibres de text i l'èxit que ha tingut aquest sistema. Per calcular els ajuts es té en compte que no es preveu la reutilització dels llibres fins al cicle mitjà d'educació primària. En aquest sentit, tots els cursos de tercer a sisè d'educació primària, l'aportació municipal és de 25 euros per alumne, perquè les escoles ja disposen d'una bossa important de llibres dels cursos anteriors i aquest seria el cost del manteniment. Finalment, des d'Esquerra expliquen que al voltant d'aquest programa d'ajuts a l'adquisició de llibres de text i material escolar s'ha pogut comprovar que les AMPA dels centres que hi participen prenen també part molt activa i fins i tot, en alguns casos, ha servit per revitalitzar-les.